La persona que ens acompanya avui al nostre estudi, quan diem el nom, doncs és una persona no només coneguda al barri Hostafrancs, que molt, òbviament, sinó també en el conjunt de la ciutat i més enllà de la ciutat també. Avui ens acompanya Lluís Llanas Rigol, benvingut. Moltes gràcies per convidar-me, bona tarda a tots i a totes. El que volem amb en Lluís Llanas és tenir una conversa que fa temps que volíem tenir, perquè en Lluís Llanas doncs, en els darrers mesos ha canviat el seu dia a dia, ha deixat de ser president de l'Associació de Comerciants Creu Coberta després de 22 anys, però segueix pensant en la ciutat i a més segur que té moltes coses a explicar, tant de la seva vida, i volem fer una mica un repàs a la seva trajectòria personal i com a comercial i com a comerciant i com a empresari, una mica el camí que ell va fer fa alguns mesos en un magnífic pregó de la Festa Major d'Hostafrancs, i també escoltar el que té a dir en Lluís Llanas respecte al present i al futur, a ser possible, d'aquest barri i del sector que ell ha dedicat pràcticament tota la seva vida, que és el sector del comerç de proximitat. Lluís Llanas, tot comença abans de que naixessis amb una botiga que està aquí a pocs metres on ens trobem, en plena guerra civil o finals de la guerra civil, al carrer Rector Tiador, la botiga que funda el teu pare, sí? Sí, perfectament. L'any 1939, acabar la guerra, el meu pare va anar, o sigui, precisament ell va fer l'aprenentatge amb tèxtil aquí a Barcelona, amb molts pocs anys va marxar de Gualba, que era el seu poble natal, no? I va vindre cap aquí a Barcelona. Llavors, doncs, ja encara no tenia 14 anys, el van posar en una botiga, el temps a vegades diem del treball i de les hores de treball, doncs ell allà treballava moltíssimes hores amb un nano vingut de fora i no tenia lloc per dormir, dormia a la mateixa botiga que el van emplear. Dormien amb uns matalassos embolicats que tenien a sota del taulell, i llavors l'únic dia que tenien de festa era el diumenge a la tarda, no? Ni tan sols el diumenge al matí, Ni diumenge al matí. El diumenge al matí era el dia que feien els escaparates, no? Els aparadors. I llavors, doncs, el diumenge a la tarda teníem festa, ens movien una miqueta per allà i a tornar a treballar el dilluns. Així va estar fins que va anar a la mili. Molt aviat li va tocar el que era la guerra, l'any 1936, que va començar la guerra civil, i ell va anar amb l'exèrcit republicà, va anar a la guerra. Després de la guerra, quan va acabar, va fundar la botiga, el 1939, aquesta botiga que està al carrer Rector Triador, una botiga que, parlar d'una botiga avui dia, la gent que són comerciants potser és diferent, no? Però és que llavors una botiga era casa nostra, era allà on teníem nosaltres les arrels i teníem tot. Jo me'n recordo que la meva mare, bueno, i m'ho explicaven, i ho sabia, no? Que em donava el pit, possiblement no me'n recordo, però m'ho explicaven a la botiga mentre es despatxava, mentre venia la roba. Van començar amb una botiga de roba de novetat per senyora, amb aquella llavors tampoc era novetat de senyora perquè acabava la guerra, doncs poc gènere hi havia. El que hi havia. Hi havia molt poc gènere, i el meu pare allà a Gualba tenia una amistat d'un noi que era d'un fabricant, i aquell noi li donava retalls que inclús li fiava i li deixava molt bé de preu, i amb allò que tenien uns articles que podien donar bé de preu, i la gent amb aquells retalls hi havia molta gent que sabia cosir, hi havia modista, que ara és diferent, no? I es feien la roba. I bueno, aquella botiga de roba va estar molt de temps. Es va posar després una botiga més aviat ja de roba de la llar també, que van posar tovalloles, van anar ampliant una miqueta quan els anys van ser millors, perquè el meu pare moltes vegades allà no sortien els diners, i el meu pare tenia que anar a fer mercats, i la meva mare es quedava a la botiga venent, fent el menjar, estant per la meva germana, que ens portem uns anys, que ja tenia la meva germana, no? I bueno, i aquesta... I el 1951 la família Llanas Rigol creix i arriba en Lluís. I arribo jo, i llavors, els meus pares també molt contents, i llavors jo vaig néixer dintre d'aquella botiga. Vull dir, aquella botiga per nosaltres era casa meva. Després, ja més endavant, teníem un pis petit que anàvem a dormir allà, i era una vida amb el que nosaltres entenem per la cultura de l'esforç, no? Que els diners ens van ensenyar el valor que tenien els diners, ens van ensenyar a treballar, ens van donar l'eina, ens van ensenyar. Jo
m'he robat, he fet de tot, he comprat al carrer i he fet vidres, vull dir, vaja, la gent, els veïns, ja m'hi veien, tot i que després tenia dependents, seguia igual. I llavors, doncs, allà vaig anar, primer que tot, a un col·legi d'aquí, al carrer Consell de Cent, molt a la vora d'aquí, que hi havia un col·legi, que potser algú se'n recordarà, que li deia Doña Ángeles, que allà havia anat la meva germana i a mi, petitet, era una mica la guarderia que jo anava, no? Ja després era una escola de pàrvuls, per nens petits, de nens petits. Bueno, no era de nens petits, però els hi tenien també. Sí. D'aquestes escoles de l'època unitàries, que hi havia des de més petits a més grans. A més grans, I llavors, vaig anar allà, després ja vaig anar a Víctor Pradera, després ja vaig anar als Maristes de Sants, després dels Escolapis, soc persona del barri i m'estimo moltíssim aquest barri d'Hostafrancs, m'estimo moltíssim perquè el porto a la sang. I el que potser la gent que ens estigui escoltant, que no conegui, perquè segur que hi ha molta gent que sí, la biografia al detall d'en Lluís Llanas, pensarà, ha estat, amb aquests orígens que ens acaba d'explicar, ha estat comerciant, per tant, envoltat del comerç tota la vida. I sí és cert, però no, la seva primera part de la carrera professional no va ser com a comerciant, perquè, diguéssim, t'estrenes treballant per altri, al sector bancari i al sector de les finances, no? Sí. Bueno, llavors al meu pare sempre li havia fet gràcia que jo em quedés, però la veritat també es té que dir que les coses no sortien com per molts sols, que jo també tenia la intenció, més endavant, de formar una vida i tal, i la botiga donava una miqueta justeta, no? Llavors jo vaig anar per mitjançar d'un amic també del barri a Sofico. Sofico era una empresa que molta gent gran ja la recordarà, que hi havia un cavallet de mar, un hipocampo que sortia a la tele, i estava basat molt en la Costa del Sol. Hi havia dos tipus de Sofico Inversions i Sofico Renta, que les persones tenien una rentabilitat, tenien una part d'un apartament, teòricament, que després em vaig enterar que no existia, i les altres, els que tenien diners, compraven un apartament a la Costa del Sol, la part d'Estepona i tota aquesta part. I de fet això de Sofico no va acabar massa bé. No va, exacte. Semblava una cosa solventa, perquè hi havia tots els ministres de l'època, el Piesca, Benillogany, tot aquest ministre. Els ministres del tardofranquisme. I semblava una cosa sèria. Jo llavors ja me'n vaig anar a la mili, quan vaig sortir, seguia allà, i llavors per un familiar meu, diguéssim, que era el de les Eres, que era un escritor, que sortia, esportista total, que molta gent també el recordarà, em va dir, escolta, això de Sofico tal, i a mi no m'anava malament a Sofico, i quan vaig entrar ho vaig deixar-ho estar, i vaig dir, ho deixo estar. I llavors, a través d'ell, vaig entrar al banc Urquijo. Sí, vaig entrar al banc Urquijo, vaig estar treballant al banc Urquijo també uns anys, i després del banc Urquijo vaig entrar al banc hipotecari espanyol, que més tard es va convertir en l'Institut Hipotecari Espanyol, que és d'on sortien tots els crèdits que es feien. Allà vaig estar treballant també uns anys, fins que el meu pare em va dir, escolta, jo ja em vaig fer gran, em vols seguir? I dic, tindríem que canviar-ho una mica. I llavors... I aquí és on en Lluís Llanas comença a fer de Lluís Llanas, innovant i empenyent el teu pare cap a ampliar la xarxa del negoci, diguéssim. Sí, a mi em feia il·lusió, perquè també el que deia, m'estimava el negoci, i amb els meus pares també tenia una relació que eren també dintre, que eren com jo li deia al meu pare de vostè, tot i que el meu pare sempre em deia que li deies de tu, no sé per què, jo li deia de vostè, i a la meva mare també, no? Però hi havia vull dir que li deia així, però hi havia una relació molt d'acompanyarisme, i a mi em feia gràcia treballar amb els meus pares, perquè eren unes persones que evidentment, com tots els fills ens estimem els pares, però que jo interactuava molt amb ells, perquè jugava a la botiga, em deixaven, eren molt permissius amb mi sempre, el nen, no? Vull dir, jugava amb espases, amb el que plegàvem els plegadors de les peces, fèiem espases per tots els crios del carrer, i jugàvem. I llavors, sí, m'hi vaig posar, però hem de canviar una mica el negoci, començàvem a tocar una mica les cortines, jo dic, papa, això va per aquí, per les cortines, perquè la roba del que era la novetat de senyora, que ells també tenien, ja anava molt al Bredaport, ja anava molt... Ja hi havia més gènere, ja no estàvem a la postguerra estricta, i que ja la gent ja no cosia, ja la gent comprava també... Cosa elaborada. Cosa elaborada i tal. I llavors va anar disminuint aquesta part, i el que era la roba de la llar, la gent també
més guanyava més, feien obres a la Philips, a la SEAT i tot això, que diners extras els gastaven més en capritxos, en les segones residències, en el pla de les segones residències, en comprar també més roba de la casa, posar cortines, que es posaven cortines molt carregades, amb dobles cortines, en cantoniers, feien cortines... Sí. Bueno, llavors vam allò de que la cortina era símptoma de benestar econòmic, eh? Sí, també la gent... va ser una època que també estaven molt a casa, vull dir que es feien molt dinars a casa, a casa d'una, a casa de l'altra, no? Després la gent ja va anar molt més a restaurants, i aquí vas començar, que jo vaig començar amb les cortines. Les cortines, deia, mira papa, escolta... Vol dir no només a vendre roba, sinó també a fabricar. Aquí vam passar a fabricar, dic, mira, escolta, si nosaltres fem les cortines, teníem les cortines, teníem la cinta que venien a comprar, la meva mare, com que havia estudiat sempre en una escola de la República que estava molt ben formada, tenia, entre altres coses, que el corte i confecció, que ella no havia fet, sabia francès, sabia aquarel·la, hi havia unes escoles estupendes, vull dir, unes escoles estupendes, perquè dic, la meva mare, una dona, vull dir, que cada dia llegia el diari, i molt formada amb això, doncs també feia corte i confecció, i bueno, escolta, si féssim la confecció, que vam formar un petit taller, llavors la dirigia la meva mare, fem les cortines, anem la cinta, fem les cortines, llavors també venem al Riel, que també vam ser de les primeres botigues que Kirch ens va vendre a nosaltres riels, perquè no els podíem vendre, perquè el nostre epígraf no ho permetia, es tenia que vendre a ferreteries, i bueno, nosaltres vam vendre aquests riels, llavors veníem als riels i els instal·làvem, i llavors, bueno, fem tot el paquet complet, i llavors érem pràcticament nosaltres, després ja el Corte Inglés ja ho feia, després, i una botiga que es deia Tronc, que els primers que ho fèiem, els altres no. Per tant, pioners a Barcelona en aquesta línia de decoració d'interiors, que és la que després desenvolupa l'empresa Lluís Llanes. Jo havia estudiat també interiorisme, havia estudiat part de l'àrea industrial, no? I llavors a mi m'agradava molt el dibuix i aquí feia molt interiorisme, no? I aquesta empresa llavors ja vam fer després Llanes Interiorisme, no? Que també ja hi tocàvem més coses i fèiem més coses. Deixa'm que expliqui una anècdota que a mi me la vas explicar i em va semblar deliciosa el dia que m'ho vas comentar, un dia que m'ensenyaves l'oficina actual de Hightech, que és l'empresa hereva de Llanes Interiorisme, i em vas mostrar una taula de despatx que era la taula del menjador de casa teva, dels teus pares, i em vas explicar per què estava aquella taula allà. Explica-ho. Sí, bueno, perquè els meus fills llavors van passar a Llanes Interiorisme i nosaltres, quan vivien els meus pares, cada dissabte, la meva mare, per reunir-nos a la meva germana amb els seus fills, que la meva germana té 3 fills i jo també en tinc 3, anàvem a dinar a casa d'ella i allà és on ens reuníem aquella d'allò. Jo, quan hi havia mort els meus pares i tal, dic, perquè no es perdi l'essència dels avis, aquesta a la taula. I perquè se sàpiga d'on ve tot, d'on ve aquest negoci. D'aquí on ve aquest negoci, de tot això ve de la família, no? I llavors la taula que el meu fill rep de la Hightech allò era la taula dels meus pares. Per tant, una taula que simbolitza una tradició familiar, d'esforç familiar fins a construir una empresa. Escolta, és que les taules de menjador, abans, això de que ara tenim la saleta d'estar, no hi era el sobretaula. I allà ens explicàvem les coses, ens explicàvem tot. Era la taula per tot. Era la taula per tot. Per fer els papers i per dinar. Sí senyor. Llavors aquella taula és les arrels de la casa. Exacte. Lluís, com era en aquells moments, a mitjans dels anys 70, que tu et fas càrrec conjuntament durant uns anys amb el teu pare i després finalment et quedes amb la botiga, amb el negoci i el fas evolucionar cap a la decoració d'interiors? Com era el barri de tota la vida, on vas néixer llavors, i com era el comerç, i què de diferent és, que suposo que molt, respecte al que és ara? Mira, hi ha moltes coses que jo crec que soc nostàlgic, però entenc que els temps cada vegada van millorant les coses. I sí que és veritat que teníem una carretera quan era, a nivell comercial estupenda, perquè ens coneixíem tots, era un comerç que tota la gent eren autòctons, eren persones d'aquí, i moltes vegades l'heredaven els fills i eren de generacions, que encara n'hi ha alguna poquetes, i era un comerç que era de gent del barri, que ens coneixíem tots, era un comerç molt familiar.
i era un comerç amb un atractiu molt important, perquè era capaç de portar molta gent que venien del Baix Llobregat, després ja després tots els autobusos que venien del Baix Llobregat, i autobusos que venien de la Philips, que també aparcava aquí a l'Escorxador, del Minibat, de totes aquestes fàbriques que hi havia allà, doncs aportaven molta gent en aquest carrer. Venien gent també de Cantunis a comprar el Fort del Moro, que la Lluís Arill també té un record, i s'emportaven, escolta, amb uns mocadors de fer farcells, uns paquets, uns farcells, per dir-ho així, de pans rodons que venien allà, que bueno, jo era impressionant, venien a casa meva amb el mocador de fer farcells, les senyores que es guanyaven la vida perquè treballaven en aquestes fàbriques, es feien les hores extres, i això és el que va donar aquests calarons, que la gent van comprar la segona residència, la gent tenien el sou per viure, però anaven bé perquè tenien això, no? A mi em venien a casa, i el meu pare, per desgràcia meva, quan era petit, que encara no havia anat a la mili, em tenia els dissabtes que jo volia jugar amb els meus amics. Per això dic que la cultura de l'esforç em tenia a la rebotiga tallant llençols de cotó, de retort, perquè fèiem uns llençols a 2,50, 2,60, que allí eren 10,80, i jo allà tallant llençols, unes peces de llençols que com que eren llençols, fèiem un tall i les guitzàvem, no? I llavors sortia tot de cotó blanc, i jo sortia d'allà tot blanc, i jo només pensant en sortir, ostres, bueno, doncs quan acabi surts. I jo deia, quan acabi, doncs aquí tinc jo llençols per tallar, per morir-me, pam, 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 bueno, tallava, i llavors venien aquestes senyores i s'emportaven un mocadors, oye, para la Juar, para mi hija, dame 12 d'estos i 6 d'estos. I perquè el valor era de que molta gent, a aquell principi encara venien que dormien a casa dels pares, tenien una habitació, quan es casaven, i aquella habitació, pues, que tenia un armari, aquell armari li emplenaven, que deien el Juar, no? I li posaven el llençol tal, i això era el que s'emportava. Aquella cultura de l'aixuvar que ha durat fins fa poques generacions, les mares i les àvies guardaven coses per quan es casés la nena o el nen. Ens situem ja en els anys 70, quan estàs a la botiga, el barri com era i com és? Què ha canviat? Bueno, doncs ha canviat moltíssim, el que és Barcelona s'ha transformat, i hem seguit per sort, a veure, aquesta multicentralitat que té Barcelona, que Barcelona és policèntrica, aquests grans focus, com Sant Andreu, com Sant Martí, com Sants, com les Corts, com Creu Coberta, no? Això segueix així, però clar, ha variat moltíssim. Jo crec que el que és de la infraestructura ha guanyat moltíssim, perquè jo soc partidari dels carrers oberts, ja ho sabeu, i els carrers s'han anat transformant, tots els que són aquests carrers perpendiculars, que anaven a l'estació, que anaven a l'escorxador, tots estan fent-se de plataforma única, se fan molt més habitables. Els barris són molt, dintre de que abans s'hi vivia molt al barri, perquè el que diuen que a vegades els canvis dels usos són diferents, perquè, per exemple, a l'estiu, la gent, com que no hi havia aires acondicionats ni res, sortíem als carrers a prendre la fresca, i això què volia dir també? Que era una relació humana que teníem amb els veïns, que parlaven, que no estaven només al negoci, sinó que després es coneixien tots. Avui dia, moltes botigues, una al costat de l'altra, no es coneixen, i ara menys. Ja, si no, als anys 70, després ja no es coneixien, perquè la gent ja es va tancar més a casa, el que dèiem, ja arreglaven més les cases, ja hi havia aires acondicionats, ja estaven a dintre, però jo me'n recordo que quan tenia pressa per acabar de sopar, per sortir a prendre la fresca, llavors tots els nanos es reuníem i jugàvem al carrer Rector Tiridor, al carrer, al mateix carrer, i jugàvem allà amb una pilota de drap o d'allò, i quan venia un cotxe, i ens pujàvem a l'acera, no? Ha canviat aquesta relació possible tant que hi havia. I avui dia ha canviat de que hi ha actualment el que és, jo diria, en tot Barcelona, hi ha una gentrificació de tot el que és la gent del país, que no vol dir ni bé ni dolent, però alguna cosa està passant, que la gent, que les botigues no n'hi ha cap, que sigui poques de les que es posen, són de gent d'aquí. Què passa? Que l'ofici de comerciant s'ha tornat poc atractiu econòmicament per l'esforç que representa, perquè costa, diguéssim, fer prou caixa com per guanyar-se la vida, sí? Perquè no hi ha comerciants que siguin tontos, ni gent que sigui tonta, perquè en definitiva els comerciants, molta gent són gent que jo, mira, també havia tingut un bar que es deia La Teula, que la vaig llogar, el vaig traspassar amb uns amics que plegaven de la Philips, perquè van sortir a la Philips, vull dir que molta gent s'hi torna de comerciant. El comerç reparteix la riquesa, la manera de repartir la riquesa més natural, no? Perquè el que dic jo, o sigui, és el procés de la terra, no? Que van passar
de que cada persona tenia i llaurava la seva terra, doncs a la ciutat és la botiga. La persona que treballa a la botiga genera diners, aquests diners li donen una llibertat de pensament i es torna més I quan parlem de comerç de proximitat, comerç de barri, és riquesa que es reparteix en el barri. Exacte, es reparteix amb el barri perquè compres a les altres botigues i canvia. Pues ha canviat moltíssim, sobretot amb això, amb aquesta germanor que hi havia de la gent. Hi ha vingut de gent de fora, amb la qual pues, hi ha molt bona relació amb alguns, altres estan més per les seves comunitats, però bueno, és la Barcelona, que és aquest mestissatge que té Barcelona, que també és molt bonic. Tu deies abans, soc nostàlgic perquè quan es té edat i els que tenim una mica menys d'edat, però també tens punts de nostàlgia, però també penses en l'avui i en el demà, i per tant també t'has d'adaptar. Per tant, això, aquest canvi de composició del comerç, del propi veïnat en aquest barri i en el conjunt de la ciutat, com ho hem de gestionar perquè ens vagi bé? Com creus que ho hem de gestionar? Jo crec que el que hem de gestionar bé és una miqueta el que és la ciutat. O sigui, tenim que repensar Barcelona, perquè estem tots que falten més habitatges, que a Barcelona falten més habitatges, sí, és veritat. Però hem d'entendre què és Barcelona. Barcelona, o sigui, si nosaltres mirem qualsevol ciutat d'Europa, que això ho explicava jo l'altre dia, l'any passat, amb la gent d'Europa, de Vitín d'Europa, les ciutats d'Europa surten d'un centre, i aquests centres van fent uns semicercles, que normalment és un centre que són uns 5 quilòmetres, aquest altre segon centre són 10 quilòmetres i tal. Aquests primers centres normalment es cobreixen amb el metro, i després d'allí ja hi ha el transport de proximitat de Rodalies i tal. Però Barcelona és diferent, perquè quan parlem d'una ciutat europea la veiem en visió de 360 graus. És rodona, podem fer l'extensió rodona, però la situació de Barcelona amb el mar que tenim hem de veure amb un angle pla, que són 180 graus. A més, tenim Collserola, a més, bueno, tot això ens limita, ens acota el terreny. Llavors vosaltres sabeu que jo soc defensor de la ciutat dels 15 minuts, però hem de pensar en els territoris dels 45 minuts. I què vol dir? Que nosaltres pràcticament tenim solucionat el que és Barcelona, per anar una mica pressa, perquè m'has dit mitja hora per no enrotllar, perquè jo m'enrotllo molt. Però hem de solucionar, per exemple, tenim solucionat el que és Barcelona-Girona, i això encara ho hem de fer-ho més ràpid. Aquest Barcelona-Girona té que ser en 40 minuts i en 30 minuts. Avui dia a Xina, que dic Xina perquè a vegades diem Xina, però Xina és una voluntat política d'evolucionar. En poc temps, mireu el que ha evolucionat. Tu te'n vas a Singapur i en 20 anys han fet un canvi. Doncs és una voluntat política. I estan treballant els 3 bales. Els 3 bales arriben a 346 km per hora. Després hi ha uns altres trens, que aquests són per l'elevació magnètica, que van a 600, però normals van a 345. Hem de buscar la proximitat. No podem construir més aquí perquè no ens hi cap més habitatge. Llavors, el voler posar més habitatge aquí és congestionar. Hem de fer com sempre es havia fet. Barcelona, aquesta visió ja hi havia sigut. I quan venia gent, que sempre ha sigut un puesto, que ha vingut gent, ha sigut receptors de gent inclús del país, d'altres països i de tot això, i ara hi ha la gent del país, a més hi ha les persones que venen també d'altres continents, a més també hi ha els espats, hi ha molta gent, i això hi ha una congestió, no tenim més espai. Hem de buscar les ciutats que són perifèriques, i aquí hem d'arribar a fer la xarxa de rodalies molt més extensa, no? I tot això compatible amb menys cotxe, menys emissió de gasos, que és una mica la defensa que tu has fet. La ciutat és la ciutat dels 15 minuts. O sigui, això és un concepte que hi ha, que és la ciutat dels 15 minuts i els territoris de 45 minuts. I Barcelona no podem tindre només la visió de la ciutat dels 15 minuts, que sí, perquè precisament Hostafrancs és un barri que podria servir de tèster per aquesta Barcelona, perquè és el que hem lograt amb la penalització. És una ciutat molt més humana. Es tenen que alliberar més que les persones puguin treballar des de casa. Es té que millorar el comerç de proximitat. Es té que posar... O sigui, hi ha moltes mesures que es tenen que fer, com posar més impostos amb el que és... O sigui, el que com a persones, el que com a comerciants, i sembla mentida que no s'entengui des de l'administració, exigim és que l'administració té una obligació, i no és no fer tractes de favor. És mirar que hi hagi la igualtat. I si aquestes plataformes estan pagant impostos
amb paraïsos fiscals amb un 7% i nosaltres estem pagant amb uns impostos així, s'ha de buscar l'equilibri. O sigui, l'administració té l'obligació de garantir l'equilibri. L'administració central, Aquesta batalla, diguéssim, perquè les grans distribuïdores internacionals, Amazon i companyia, doncs, no s'escapin de la fiscalitat, és una constant en les intervencions públiques sempre d'en Lluís Llanas. Sí. Jo em pregunto, potser ara que per altres circumstàncies hi ha governs proteccionistes i pro-aranzels als Estats Units, per exemple, i que potser no siguin els únics, potser sigui el moment que Europa reflexionés i reaccionés en aquest sentit. Potser passarà, no? Potser passarà. Veig que has fet una bona visió. Penso que això té que passar ara, perquè cap al camí que anem no està bé. I hi ha una equivocació. O sigui, un país, la propietat privada és sagrada. Vull dir, no es pot posar multes de 900.000 euros, tot això. Escolta, el que té que fer l'Estat, primer que tot, és igual que ens exigeix amb els comerciants i té capacitat per exigir a tothom, el primer que té que exigir és als bancs. Els bancs, quan va haver-hi la pandèmia, se'ls van deixar molts diners. Aquestes persones tenen l'obligació de retornar aquests diners que només han tornat d'un 8% o un 7% en vivenda protegida, perquè antigament vosaltres recordareu que la Caixa feia vivenda protegida i els bancs feien vivenda, doncs se'ls té que tornar a obligar que facin això, perquè, escolta, ara, com s'ha d'obligar a aquesta gent a que tornin a fer vivenda protegida. I després, com abans que deia, que érem receptors de diferent d'allò, aquesta gent que venia aquí a Barcelona se n'anaven molts a Bellvitge, molts altres se n'anaven a Torre Baró. Això ja es veia llavors. Ens hem d'expandir més amb aquestes ciutats que estan lluny, buscar-hi la proximitat. Com a president de Creu Coberta, en tot cas, has conviscut, si no me'n recordo, amb 3 o 4 alcaldes. Pues sí. No et demanaré que facis una comparativa, perquè això sempre és incòmode, però t'han escoltat prou en general? Mira, jo crec que sempre hi ha persones que tenen molta empatia. Jo he tingut la sort de tindre alcaldes, el Maragall per mi és el referent, el Pasqual és el referent, jo havia parlat molt, m'havia vingut a buscar moltes vegades aquí a la botiga i havia parlat molt. Després el Clos també va ser un bon alcalde, però amb una altra persona que he tingut sempre molta afinitat és amb el Jordi Hereu, he tingut també molta afinitat, i amb el Jaume Collboni també hi ha una molt bona relació, i amb l'alcaldessa, amb la de Colau, hem compartit moltes coses que estic molt d'acord. Sobretot una que ha sigut un punt de connexió important en els dos mandats de Colau i la presidència de Lluís Llanas a l'Eix Creu Coberta, que ha sigut la mobilitat. Una coincidència que a vegades internament en el Lluís Llanas, no amb tothom, diguéssim, li era còmode, correcte? No, però jo sempre he pensat que estava per defensar, que és més bé o no, els interessos de l'associació. Jo el 2002, quan vaig entrar, ja vam parlar de la peatonalització de Creu Coberta. Peatonalització de Creu Coberta, perquè això de la carretera dels carrers oberts, que se li va posar aquest nom, com al Tester se li va posar un altre nom, que també vam portar-ho nosaltres, el del Tester, també ho vam portar-ho nosaltres. Ho vam explicar abastament en aquesta casa. Està documentat, Doncs això de la peatonalització, en definitiva, va ser una còpia de l'Amadeu Oller, de quan va fer Barna-Centre, el que és el centre de Barcelona. I el 2002 jo ja anava amb aquesta idea, i els carrers oberts sí que és veritat que s'ha adaptat molt amb això, dintre de tot el que les coses tampoc es poden imposar. Nosaltres, la gent de Creu Coberta, ho valorem moltíssim, els companys de Sants no ho veuen bé, però escolta, cada un té que fer que també és veritat que els companys de Sants tenen un problema afegit que no tenim aquí, que és el de la no accessibilitat encara del metro de Sants. Això és un hàndicap important. Això és una cosa important que jo crec que amb el temps que estan ja tindria que estar resolt, igual com a nosaltres, que en un principi se'n negava el que era l'entrada al metro per Creu Coberta. Es va posar de cara a les arenes, prioritzant suposo que deu pagar algú a les arenes, però no té sentit. Sempre ha estat enfocada a Creu Coberta i la gent s'ha mogut per aquí. Les referències són històriques i està marcat. Però vull dir, jo el que sempre he defensat dels carrers oberts és de plaça d'Espanya al carrer Consell de Cent
té que tallar perquè la gent que ve de Sants no ens hi podem perjudicar, i el que sí dic que per mi, per la meva visió, que després també es té que mirar i tal, no? El que és que quan es va arreglar el Consell de Cent, els veïns van dir doncs, que hi hagués els carrils de bicicleta i tal, el que veig bé, i això sempre és una cosa que és reversible, perquè si per exemple es fes peatonal Creu Coberta, doncs jo no faria falta aquest carril que hi ha al Consell de Cent. I llavors, la gent que vindria, si el Consell de Cent tingués dues direccions, la gent que aniria de Sants podria baixar cap al carrer Moianès, cap a la Gran Via, o podria anar cap a l'Eixample a través del carrer Consell de Cent, i la gent que venia del carrer Consell de Cent podria entrar a Sants o podria anar cap a Moianès. Sempre s'ha de mirar coses, de no mirar de molestar l'altre, no? Vull dir, perquè la gent demanem, però bueno, el que passa que com totes les coses que són noves, doncs sempre hi ha la persona que no està d'acord, però jo verdaderament entenc que la ciutat, i més amb la poc espai que tenim, té que ser per les persones i no té per ser pels cotxes. El que no vol dir que sigui d'acord contra els cotxes, sinó que s'han de buscar sistemes de fer parks and riders a les afores de la ciutat, amb llançaderes. Hi ha moltes coses per discutir, perquè el que no està bé és treure les coses i no buscar solucions. Primer es tenen que donar les solucions i després hem de mirar de fer les... Aquest és el veritable canvi de xip en aquest sentit de la mobilitat, no? Que hem crescut, de fet, diverses generacions hem crescut sempre amb el concepte visual i pràctic de que la major part de l'espai dels carrers l'omplien els cotxes per necessitat, sí, per circular o per aparcar. La batalla de l'aparcar ja s'ha anat, és a dir, abans la gent considerava que aparcar al carrer lliure i gratuïtament era un dret, i no ho és tant, de fet, perquè costa diners o costa, en tot cas, dificultats de mobilitat pels vianants. Aquesta part de la cultura, més o menys, a base també de descontents i tal, s'ha anat implantant. Falta també la de fer el pas a que la circulació dels cotxes no sigui la prioritat, com si fos el dret màxim, respectant, evidentment, i donant solucions, com dius tu, a les necessitats de mobilitat que té la gent, que tenen els empresaris, els comerciants. Clar, jo el que no entenc és que si nosaltres mirem la mobilitat d'ara amb la d'abans, que el que tu em deies que fer la comparativa, a veure, moltes vegades la gent diu coses per dir-les, però nosaltres ja veiem que la mobilitat ha canviat. Hi ha moltíssima gent que ja utilitza la bicicleta. Hi ha moltíssima gent gran. Jo a la meva edat, quan era petit, els patinets els utilitzaven els nens. Avui dia el meu fill té 45 anys i va en patinet. M'entens? Vull dir, ha canviat, la mobilitat ha canviat, i el no voler veure les coses és el que ens fa mal. A més, crec que els polítics, avui dia, que tenen que pactar tant, ja s'han donat compte, i el sistema és pactar, perquè està tot molt fragmentat. I llavors, jo ho he dit moltes vegades, hi ha molts cotxes encara, hi ha molta gent, i amb aquesta gent se'ls té que donar una opció. Aquí al carrer Consell de Cent, Tarragona, hi ha un espai que és de Núñez de Navarro, n'hi ha molt més, que estan buits, que aquesta gent, de moment, no els interessa fer pisos, doncs el que es té que pactar amb aquestes persones, amb aquests propietaris, escolti, durant 5 anys li va bé que fem això, li blanquegem els impostos, bueno, li blanquegem, li bonifiquem perquè això, si poses un parquímetre, en definitiva generarà uns diners. I escolta, això no estaria abandonat, no s'hi posaria brutícia, no s'hi posaria tal, i donaria un servei al d'allò. És que d'aquests espais n'hi ha moltíssims. I això és, el que un altre dia parlarem, que és importantíssim, pensar en el que és la regeneració urbana. No hem de pensar tant en construir, sinó hem de pensar en regenerar. I regeneració urbana és el que diem, és que moltes vegades diuen, quan enderroquem això i quan fem allò? Escolta, per què no arreglem el que tenim, ho fem molt més habitable i ho fem molt millor abans de gastar tant diners en això? Perquè regenerar, mira, ara jo mateix estava a Kuala Lumpur i vaig anar a un carrer, que era un carrer que antigament era brutícia, era tot, i escolta, aquell carrer, amb molts pocs diners, amb treure els cotxes, amb deixar-lo pacificat, amb fer tot el que eren els murs que van fer un street art. Escolta, amb pocs diners es va fer una regeneració urbana que pila de gent del país i turistes, fotografiant, veient, allò era un espai que et podies imaginar el que era abans, i dius, amb aquesta poca despesa, ostres, com ha quedat aquest carrer? És un carrer per anar a fotografiar, i abans era un carrer per passar pel del costat, no per aquell, perquè fotia pena.
Entens? Vull dir que la regeneració urbana és un concepte que l'hem de posar, i de la regeneració urbana se'n té que parlar molt. Lluís Llanas, repensant la ciutat, aportant idees, ha deixat de la presidència de Creu Coberta i altres fòrums del sector del comerç en els quals participava executivament, però no ha deixat de pensar en el present i en el futur d'aquest barri, d'aquesta ciutat, i per tant en seguirem parlant perquè té moltes coses a dir i a partir d'aquesta àgora de reflexió que vol impulsar. Moltíssimes gràcies a tots, bones tardes a tots.